La PA també va concentrar-se davant l'estand del PP diumenge a la tarda. En aquest cas, una vintena de persones van congregar-se en una concentració silenciosa on s'hi podien llegir pancartes amb referències a la ILP presentada per la plataforma i que va tombar l'executiu espanyol. Ens hem trobat avui per fer aquesta acció, per denunciar la posició que va tenir el Partit Popular en relació als desnonaments, ja que l'any passat va paralitzar una ILP en la que es van ajuntar una bona quantitat de signatures i que es demanaven unes mesures una mica més avançades en relació a protegir els drets de la gent que està en aquesta situació. L'acció s'emmarca dins un conjunt d'actes que PAS de tot l'Estat estan duent a terme des de l'inici de la campanya de les eleccions europees per contradir el discurs del PP, centrat en la recuperació econòmica de l'Estat espanyol.